com més hom reflexiona, amb l'ajuda de tot el que ens ensenyen la ciència, la filosofia, la religió, més hom se n'adona que el món ha de comparar-se no a un feix d'elements artificialment juxtaposats, sinó més aviat a algun sistema organitzat, animat d'un ampli moviment de creixença que li és propi. En el transcurs dels segles, un pla sembla veritablement en via de realitzar-se al voltant nostre. Hi ha una empresa en marxa dins l'univers, un resultat en joc.